vosaltres, Glòria Rufat. Vet aquí una vegada, al país de l'Uzbekistan, hi havia un pare que era adober i el seu fill Adem. Adem era un noi molt espavilat, tenia molt de cap pels estudis i això el seu pare ja ho sabia. Per això es gastava tots els seus diners pagant bons mestres pel seu fill. El primer mestre li va ensenyar tot sobre l'univers, les estrelles, els planetes, la lluna. Però Adem, que era tan intel·ligent, va absorbir tots aquells coneixements en pocs dies. I un dia que estava molt cansat, se'n va anar a dormir just quan es ponia el sol. Aleshores, Adem va tenir un somni molt curiós. Caminava per un camí, era de nit, i estava sota d'un mar d'estels, planetes i llunes. I aleshores va sentir una olor molt dolça i molt fina, una olor a roses fresques al dematí. I aleshores va sentir uns passos molt lleugers que venien darrere seu. Era una noia, ell ho sabia, i va preguntar: qui ets? Ella va respondre: soc Shira, la princesa del rei dels genis, i visc a Samarcanda. Ell, tot encuriosit, es va girar, però ella, com un estel fugaç, ja havia desaparegut. Es va despertar i aleshores encara sentia aquella dolça olor de roses. Però ella ja no hi era. Se'n va anar decidit al seu pare i li va dir: pare, me'n vull anar a Samarcanda, seguir estudiant. El seu pare li va dir: però si Samarcanda és una ciutat molt gran, no hi coneixes a ningú. Però em conec a mi mateix i amb això ja en tinc prou. El pare, que en sentir aquelles paraules va pensar que el seu fill tenia més de 2 dits de front, va dir: d'acord, i aniré i t'acompanyaré amb tu. Així que se'n van anar cap a Samarcanda i a mig camí es van trobar uns viatjants, uns homes molt pobres, amb roba molt espallifada, i els hi van demanar alguna cosa per menjar. Sí, Adem es va treure la seva forja i va repartir tots els aliments que tenia. Xerrant, els viatjants van preguntar: i on aneu per aquestes contrades, on us dirigiu? Vaig a Samarcanda i busco a Shira, la filla del déu dels genis. No et moques pas a mitja màniga, tu? Es poden comptar amb la punta del teu nas les persones que coneixen la filla del rei dels genis. Ves que només el savi Gano et podrà dir on és. El savi Gano. D'acord. I Adem i el seu pare es van seguir el seu viatge cap a Samarcanda. Quan van arribar a les portes de la gran ciutat, van començar a preguntar pel savi. Tothom el coneixia, tothom, i tothom sabia de la seva saviesa. Però també sabien que el savi Gano era molt gelós de la seva saviesa, no la volia compartir i encara menys tenia algun deixeble. N'haurem de buscar un altre de mestre, Adem, va dir el pare. No, aquest és el que vull jo, aquest. Deixa'm pensar alguna idea que ja veuràs. I sí, Adem, quan ja la tenia ben pensada, se'n va anar a casa del Gano i van picar a la porta. Toc. Qui és? Qui em ve a molestar ara? El pare va dir: vell savi Gano, miri, és que fa molt de temps vaig llegir un llibre seu i gràcies a vostè i als seus coneixements vaig poder salvar-me la vida. Per això he portat el meu fill, perquè es quedi amb vostè i li faci de servent, i així aprengui un ofici. A canvi, només li demano que li faci despesa i el mantingui. Això sí, el meu fill és sord i és mut. I és clar, ni les pedres del desert saben guardar millor els secrets. El savi Gano va pensar: pot ser un bon partit, si és sord i és mut, doncs segurament no podrà conèixer mai el meu secret. Però no se n'acabava de fiar, així que els va obrir la porta i els va deixar entrar. I caminant pel passadís, el savi Gano va cridar: que el sostre s'enfonsa! El pare va fer un salt com tocat per un llamp. Ara Adem ni es va immutar i va seguir caminant passadís endins.
Així va ser com Gano va saber que aquell noi estava més sord que una tàpia i el va acceptar com a servent. Pare i fill es van despedir contents i tristos alhora. I Adem va estar allà, a casa del savi Gano, escoltant i mirant, sense que ell ho sapigués. I com que ell no ho sabia, doncs no es mirava en tancar portes. I esclar, va ser així com Adem va descobrir el secret d'aquell savi. Sabeu quin era? El savi Gano coneixia el llenguatge animal. Sí, parlava amb les gallines, amb les formigues, amb els gossos, amb els llops, amb els cavalls, amb les vaques, amb tots els animals. I era així com tenia aquella gran saviesa. Adem, sempre que podia, posava els 5 sentits per escoltar les converses amb els animals. I va ser així com any rere any i any rere any van aprenent tot allò que parlaven. I un dia es va despertar amb uns crits d'un gall que deia «Quin dia de calor! Quin dia de calor!» Us penseu que aquell dia va ploure com avui? No, va fer un sol espaterrant, i tant. I així va saber que els galls eren com el Molina, el que donava el temps meteorològic. Bé, així va ser com va aprendre a poc tot aquell llenguatge. Van passar molts anys. I de Xira no en sabia res. L'únic que sabia era que el vell Gano tenia una cambra secreta, que aquella sempre la tancava, i amb doble. Una clau que estava tancada dins d'un cofret, que estava tancat amb una clau que portava el vell Gano penjada al coll. I esclar, ell no hi podia accedir. Però ell sabia que era la cambra de Xira perquè cada vegada que l'obria i la tancava, una olor de roses fresques sortia d'allà. Però vaja, van anar passant els anys així. Un dia, el sultà de Samarcanda es va posar malalt i cap dels metges de la contrada l'havia pogut curar. Així que van cridar al vell Gano per veure si ell tenia la solució als seus mals. El vell Gano es va presentar a la cambra del sultà i va fer fora a tota la cort. Ell volia estar sol amb el sultà i Adem, que era el seu ajudant. Total, era sord i mut. Aleshores, el vell Gano va treure una petita caixeta i allà hi havia unes petites formigues que van entrar a la boca del vell Gano, del vell sultà. Al cap d'uns segons van tornar a sortir i xiuxiuejaven, que el sultà només tenia un tap als budells i que no era gran cosa. Adem ho havia sentit i sabia que amb una bona purga el vell sultà no tindria cap problema i es podria curar. Però el savi, que ja s'havia anat fent gran i gran i gran, ja no hi sentia gaire bé. I els xiuxiuets d'aquelles petites formigues ja no els sentia. I esclar, no va saber què havien dit. Així que, per no passar la vergonya de no saber què dir a tota la cort i a tota la família del sultà, que no sabia què li passava al sultà, va dir que no tenia cura. Mentida! Va dir Adem i va desvetllar el seu secret. El sultà només té un tap als budells i amb una bona purga es curarà. Ai, mare, el susto que va tenir el vell Gano. Quan va veure que Adem escoltava i també parlava, es va veure tan traït, tan disgustat, que li va donar un atac de cor i es va morir allà mateix. Sí. Ara, el que no es va morir va ser el sultà, que va anar millorant després de la purga, es va anar millorant, i per compensar el seu amic Adem li va donar la casa del vell Gano en herència. I Adem se'n va anar amb la clau del cofret cap a casa del vell Gano, corrents i emocionat perquè era el moment de trobar-se amb la Xira. Va obrir el cofret i va agafar la clau. Ara, la va deixar allà. Primer es va anar a mudar, es va dutxar, es va perfumar, es va posar guapo i va agafar la clau per obrir aquella cambra que tants anys havia esperat per obrir. Quan va obrir, va veure la dona més bella, fantàstica i meravellosa que us pugueu imaginar. Ella li va dir: «Benvingut, Adem, a la meva cambra. Com has arribat fins aquí?» Ell va respondre amb molta paciència i amb molta perseverància: «Només així he pogut arribar fins a tu. Ens coneixem, oi? Qui ets tu?» Ella li va dir: «Jo sóc la teva ànima. Tot l'amor
la bellesa i la felicitat que veus en mi és dins teu. I va ser aleshores quan Adem es va adonar que la cambra era buida i plena de miralls.